I lluny de la realitat, els contes. Aquesta nit s'ha celebrat a Bellver de Cerdanya la tercera edició de la trobada de narradors orals del Pirineu. Que ens expliques un conte? Home, i tant. Doncs va, som-hi. Mireu, diuen que va haver un poble, que no sé, potser sigui aquest mateix. Demana'm un conte, així de senzill ha estat escoltar aquest cap de setmana a Bellver de Cerdanya històries remotes, fictícies i reals d'arreu del món. Una cinquantena de persones són les que han participat en la tercera trobada internacional de narradors de contes d'arreu del Pirineu. L'objectiu és recuperar l'essència d'un dels gèneres literaris més antics, el conte. I va haver fa uns anys que semblava que tornava així a revifar-se i la gent deia, no, això és una moda, ja passarà. No passarà. Sortosament cada vegada més s'agafa més empenta. Lluny del binomi Canalla Contes, una cercavila de nit per adults, ha posat al colofó d'or aquesta trobada literària. Feia molt mal efecte que ara imagineu que jo em decapiten aquí i que el cap va parar aquí a vosaltres. Vull dir que era tan considerat que això que us dic. Quan el van portar a decapitar es va agafar el cap. El van decapitar i després amb el cap no va saber què fer-ne. Vet aquí un gat, vet aquí un gos, aquest conte ja s'ha fos. Eva Clausó, TV3, Bellver de Cerdanya.